aquests últims 100 anys a la societat internacional, als estats, a l'actor principal encara en la societat internacional, ha anat generant, ha anat formulant uns principis rectors del sistema internacional, uns principis que informen les normes internacionals. I alguns d'aquests principis tenen a veure amb la pau. Bàsicament, tres principis. El principi de l'obligació, ara ho matitzaré, d'arranjament pacífic de les controvèrsies, el principi de la prohibició de l'ús o amenaça de la força i els principis humanitaris o de drets humans. I aquí les Nacions Unides ha fet una feina indiscutible d'establir un corpus jurídic en matèria de drets humans en el pla internacional que s'ajunta amb el corpus de normes humanitàries en cas de conflictes armats. Per tant, amb aquests tres principis crec que s'ha avançat moltíssim, són principis consolidats, però hi ha profundes debilitats institucionals. El problema de la ineficiència de la societat de nacions, que recull aquests principis, aquesta prohibició temporal de l'ús de la força o aquest arranjament pacífic de controvèrsies, està en el sistema de presa de decisions. Es requereix la unanimitat. La unanimitat tant en el si del Consell com en el si de l'Assemblea General de la Societat de les Nacions. Demanar unanimitat en una negociació amb 30 o 40 estats, doncs és molt difícil, és molt difícil. I això porta al fracàs de la Societat de les Nacions, no impedeix ni l'ocupació de Manxúria, ni que els italians ocupin Abissínia, ni la guerra del Chaco, ni la guerra civil amb el Comitè de No Intervenció, la guerra civil espanyola. I ens portarà a la Segona Guerra Mundial. Després de la Segona Guerra Mundial, com fem de nou front a aquesta situació? El plantejament és la Societat de Nacions ha fallit, hem de crear una nova organització. I hem de superar les debilitats. Els principis els consolidem. Venien d'abans, la tendència d'aquests principis venia d'abans i Carta de Nacions Unides, 1945, els consolida. Però institucionalment, què fem? Superem la unanimitat, que té les debilitats de la unanimitat, però a canvi de no plantejar una presa de decisions per unanimitat, establim un mecanisme del Consell de Seguretat on hi ha 5 estats que ells sí tenen unanimitat. Els 5 estats que tenen el dret de veto. Els 5 estats que tenen el dret de veto, les potències permanents. Des de l'any 46, des de l'endemà de la creació de Nacions Unides, es planteja la reforma del Consell de Seguretat. I des de fa 60 i tants anys, 69 anys, que es planteja la reforma del Consell de Seguretat. I hi ha consens per reformar-lo. El que no hi ha consens és per com es fa aquesta reforma. 100 anys després, el balanç té llums i ombres. Les ombres, en tot cas, ens han d'esperonar a enfortir els mecanismes. Però està clar que si no tinguéssim aquests mecanismes, els haguéssim hagut d'inventar. El que també està clar és que són mecanismes insuficients. Els hem de millorar i els hem d'enfortir. Moltes gràcies. Yo no sé si las ideas importa su origen, no sé si importa que vengan del pensamiento liberal occidental a finales del 18. Lo que sí que creo que es importante es analizar para qué sirven esas ideas. Si realmente han sido a lo largo de la historia un instrumento de justicia o la otra variante, la otra interpretación, han sido un instrumento de civilización. Un instrumento utilizado por ciertos países para imponer su poder, su sistema económico, su sistema político, su visión de cuál es el mejor de los mundos posibles. En su origen, los derechos humanos no eran todo el listado de derechos que hoy en día tenemos. En su origen, los derechos humanos eran para los varones, para los propietarios y para los blancos. Y han sido las luchas de los otros, las luchas de las mujeres desde el movimiento sufragista en el 19, las luchas de los proletarios, no solamente por decir que ellos también tenían derechos a votar, derechos civiles, derechos políticos, sino también poniendo sobre la mesa que hay otros derechos, que existen los derechos económicos, sociales y después vendrían también los culturales. Durante décadas, el único instrumento que han tenido los no poderosos para exigir a los estados que cumplan sus obligaciones de respetar, proteger y realizar era la denuncia, la movilización, la gente protestando y exigiendo esos derechos. Pero en la posguerra fría aparecen nuevos mecanismos internacionales, aparecen los tribunales penales, pero todo avance, toda luz, tiene también su cara oscura. ¿Puede el Tribunal Penal Internacional juzgar a los países más poderosos? ¿Puede juzgar las violaciones de derechos humanos que comete Estados Unidos, que comete China, que comete Rusia, que comete Israel? ¿O solamente juzga algunos casos? Hoy en día el Tribunal Penal Internacional solo juzga casos en África. ¿Por qué se juzga por el Tribunal Penal Internacional solo a algunos individuos? Y es muy importante, algunos de ellos han sido o son jefes de Estado. ¿Pero por qué no se juzga a otros?
porque hay actores que les venden armas, porque hay actores que les compran recursos naturales, porque hay empresas que participan en esos escenarios de violencia. ¿Y dónde está la Corte Penal Internacional para juzgarlas? Y hoy en día, por la vía del discurso, del lenguaje de los derechos humanos, se está volviendo a legitimar el uso de fuerza armada en las relaciones internacionales si es para proteger los derechos humanos. ¿Vamos a seguir teniendo más sombras que luces en el mundo de los derechos humanos? Con esta última reflexión, dejo aquí la palabra. Gracias. I ara passo la paraula al Xavier Alcalde, que ens tocarà el tema sobre l'aspecte de pau i desarmament. Hem de pensar que els tractats de pau i de desarmament del segle XX sempre des d'una perspectiva d'humilitat, no? Si hi ha ambició, doncs aquesta és una ambició moderada. La primera etapa, l'època d'entreguerres, hi ha qui es marca com a objectiu factible l'eliminació de la guerra com a mitjà per resoldre les controvèrsies polítiques. Com a conseqüència de la Segona Guerra Mundial, sembla que ens hem resignat a la presència de la violència com a mesura de resolució de conflictes. I per tant, a partir d'aquí, l'abolició de la guerra com a tal, doncs, a nivell pràctic, es considera una utopia a la qual no arribarem. Des del punt de vista del desarmament i sobretot del control d'armaments, la Guerra Freda està marcada per l'existència d'armes nuclears, com he dit, i en general de les armes de destrucció massiva. És en aquesta època on es negocien els grans tractats en aquesta temàtica, no? La Convenció d'Armes Biològiques, la Convenció d'Armes Químiques, el Tractat de No Proliferació Nuclear. En la postguerra freda hi ha nous actors, nous temes, noves perspectives, hi ha molts països petits, mitjans, que comencen a demanar doncs, que ells també volen doncs, jugar un rol en el sistema internacional i en concret doncs, en casos, per exemple, de tractats de desarmament. Però no només aquests països, també les ONGs, la societat civil organitzada, que fins llavors havia comptat doncs, no massa. I des del punt de vista del desarmament, el punt d'inflexió serà, sens dubte, el cas de les mines antipersona. No? En molts pocs anys, molt impulsat per la societat civil organitzada, la campanya contra les mines antipersona aconseguirà un tractat que és molt important per molts motius, és un tractat avançat des del punt de vista de desarmament, és un tractat que té en compte a les víctimes. Si el 97 s'aconsegueix aquest tractat, 10 anys més tard tindrà lloc el tractat que prohibeix les bombes de dispersió. Fa poc s'ha aprovat el Tractat de Comerç d'Armes. Si tenim en compte que realment hi ha molts pocs tractats de pau i de desarmament al món, que històricament s'ha entès la seguretat com a seguretat nacional, com a part de la sobirania, com una cosa que als estats els costa molt cedir, i malgrat les carències que hi ha en aquest àmbit, els resultats que hem tingut en els darrers 15 anys jo penso que són excepcionals i que esperem que continuïn en el futur. Gràcies.